21 dies al Japó pel nostre compte. Al Japó és molt fàcil moure's en tren, metro, autobús i caminant. Aterrant a Tòquio hi passem les 2 primeres nits. Visitem el barri d'Odaiba, l'abadia de Tòquio. Veiem el pont de l'Arc de Sant Martí. A Odaiba hi ha el Museu de la Ciència i la Tecnologia. S'hi va amb el tren elevat Yurikamone. En tren anem a Kyoto, on hi passem 7 dies. Kyoto. Passejant per Kyoto et trobes molts santuaris xintoistes. Veiem el santuari del porc senglar. En els santuaris xintoistes s'hi prega i es fan ofrenes als kamis, déus que prenen formes de roques, arbres, animals, etc. El santuari de la vaca. La porta d'entrada al castell Nijo i el seu jardí zen. El temple budista Higashi. Pilars de fusta de Suji, cedre japonès, portats dels Alps japonesos. Interior del temple enxapats d'or. Temple budista Niji, una de les estructures de fusta més grans del Japó, amb motllures i l'altar xapats amb una làmina d'or. La pagoda budista Tofuku, una desfilada pels carrers de Kyoto. Pel passeig del riu Kamagawa hi ha força persones amb el vestit tradicional. El districte de Gion, animat i amb aparadors divertits. El carrer Ponto-cho, característic de Kyoto. El bosc de bambús Arashiyama. El temple Tenryū-ji i el seu jardí zen enmig del bosc de bambús. Vista panoràmica de Kyoto des del jardí Okochi-sanso, més amunt del bosc de bambús. El santuari zen de Kinkaku, o pavelló daurat. Els pisos superiors estan recoberts d'una làmina d'or per dins i per fora. El santuari budista Nanzenji i el seu jardí zen. Estant a Kyoto, anem un dia d'excursió a Nara. Nara, temple budista Todaiji. A dins hi ha el gran Buda tallat en fusta. Cérvols al jardí del temple. El santuari xintoista Kasuga, amb centenars de llanternes de pedra. Kanazawa. Anem en tren de Kyoto a Kanazawa, on hi estem 2 dies. El jardí Kenroku, considerat un dels 3 jardins més cèlebres del Japó. El barri de les geisses d'Higashi. De Kanazawa anem en autobús a Katayama i a Kamikochi. A mig camí parem unes hores a Shirakawa-go, cases tradicionals. A sota de la teulada hi criaven els cucs de seda. Cementiri budista. L'Onsen Hiraiyu, on es poden prendre banys termals completament despullats. A l'hivern, rodejat de neu en plena natura. Kamikoche, en ple Alps japonesos rodejats de muntanyes de 3.000 metres. Excursionistes endinsant-se al bosc, tots amb una campaneta per fer fugir els ossos, sota bosc d'un tipus de bambú i de falguera. Katayama. Tornem a Katayama, on ens hi estem 2 dies. Ida és el museu a l'aire lliure de cases tradicionals dels Alps japonesos. Boles fetes amb fulles de suji, que es posen al davant d'on fan el sake. Quan les fulles passen de color verd a marró, vol dir que el sake ja està madur. Vestits de festa tradicionals. Tòquio. De Katayama anem en autobús a Nagoya i en tren a Tòquio, on ens hi estem 7 dies. El barri de Yanakanetsu de Tòquio, barri amb botigues guarnides amb figures i flors. Jardí de Salees del santuari xintoista de Netsu Jinja i el caminet de portes Tori d'entrada a l'espai sagrat. Barri del Palau Imperial, jardí de pins podats en forma de núvol. El pont per creuar la fossa d'aigua que rodeja el Palau Imperial. Barri de Roppongi i la vista de la torre de Tòquio de ferro de les deixalles de la Segona Guerra Mundial. Barri de Sakusa, porta vermella d'entrada al santuari budista Sensoji.
el temple Sensoji i els jardins al voltant dels pavellons del temple. Torre de comunicacions Skytree de 634 metres. El barri de Shinjuku, vistes dels gratacels des del pis superior de l'Ajuntament de Tòquio. Nikko. Nikko està a 140 quilòmetres de Tòquio i anem en tren, Parc Natural de Nikko. Avinguda de majestuosos shujis que condueixen als temples de Nikko, mausoleu del shogun Tokugawa. Els 3 micos savis del budisme que mostren els 3 principis del budisme: no escoltar, ni parlar, ni veure el mal.